Suma-li que, a més, no he de posar la meva cara. Puc posar una foto que pot ser veritat o puc posar una foto que és mentida, puc posar una informació que és veritat o puc posar una informació que és mentida. No fa falta que digui qui soc. Llavors tinc com molt més aquesta facilitat de poder exercir actituds de poder en relació sobretot a les dones. La Marina fa tallers sobre violències masclistes. Avui intenta que els alumnes detectin les ciberviolències, especialment les relacionades amb aplicacions de cites. Què pot passar quan jo estic al Tinder? Bueno, Tinder va dur, venga, yo pongo el Tinder porque lo tengo en la cabeza, però coses que penseu, quines formes de violència poden passar en aplicacions de cites? Què més us ve al cap? Un jove i després sigui un vell. Perfils falsos, no? Sí. Vinga. Homes grans que t'obren per dir-te et pago X quantitat de diners si em parles o m'envies fotos. I és molt incòmode. No sé, que comencin a obrir-te i a parlar-te molt insistivament dient-ho que no vols, per exemple, i continuïn, és una mica violent, la veritat. Jo em sentia que de vegades era com pressionada, és a dir, com que hi havia una certa obligatorietat a tenir converses una mica calentes. I que si no, com que eres un poco rarilla. Jo m'he sentit així, com una mica en pressió. Vosaltres? Sí. Pues parles una mica i de repente obres una foto i allà el seu penis, que dius... Tu t'has trobat amb això? Sí. Què vas fer? Automàticament bloquejar, perquè jo a sobre era molt més petit. Jo amb 15 anys i amb les meves amigues de 15 anys, doncs viendo polles per internet, saps? Que no eren desitjades i no era el moment. Hi ha moltíssima gent que et manden fotos no desitjades que tu no vols i l'has de veure. Missatges que dius, però per què m'envies a mi aquestes coses? O sigui, i jo què he de fer amb aquests missatges? Clar, jo borro el xat. La pregunta és, què s'ha de fer amb aquests missatges? Però jo denunciaria. Denunciar-los. I què passa quan es denuncien això? Heu denunciat alguna vegada algú? Sí. I quina és la resposta que heu obtingut? Jo mai he rebut resposta. Res. Aquests futurs educadors són d'una generació en què relacionar-se, lligar, enamorar-se o tenir sexe esporàdic a través d'aplicacions de contactes o xarxes socials està normalitzat. Parlar i quedar amb desconeguts és habitual. Sentir-te molt cohibida de dir és que cogeria la porta i me iria. I no saber com gestionar o com fer per tu anar-te i sentir-te segura i no anar-te amb por de dir és que a lo mejor me viene detrás o a lo millor, jo què sé, agafa el telèfon i em truca, jo què sé. Per sort el noi amb el que vaig quedar era molt amable. I és una pena que pensi que he tingut sort per no sentir-me insegura per haver quedat amb una persona que no conec. Si la violència psicològica és superdifícil de demostrar i a nivell judicial hi ha moltes dificultats si no apareix la violència física, perquè hi ha dificultats, imagina't tu dins del món digital, on tot queda això des de la llunyania, des de l'anonimat, des de persones que no saps ni tan sols qui són, es dificulta molt més com per poder decidir-me a dir, bueno, no, doncs vaig a denunciar això que m'ha passat. Han de passar coses molt greus, per poder-ho denunciar. Per tant, tot el que queda baix d'això queda una altra vegada invisibilitzat.